Cimer Valenciana. Hola bonicos i boniques, com esteu? Jo sóc Cimer Valenciana i avui vinc a parlar-vos de l'activitat que farem al vídeo de YouTube del dissabte. Però per què? Doncs perquè des de la comunitat de creadors de contingut audiovisual Creadors hem preparat la Setmana Castanyera i això està repletíssim d'activitats, de directes, de vídeos a YouTube, a TikTok, vamos, fantàstic. Així que no vos podreu queixar de tot el que hi ha. Però bé, amb aquest motiu, des del meu canal de YouTube de Cimer Valenciana vaig a fer un taller per als més menudets de la casa, i no tan menudets, perquè aquí pot participar qui vulgui, Però bé, el tema és que necessitarem un material i molts i moltes m'heu preguntat que quin serà per a poder fer un directe. Però heu de tindre abans que res unes coses en compte, i és que tot i que s'estrenarà el dissabte a les 12, és un vídeo gravat. Per tant, podreu fer pausa en cada una de les parts on anirem fent la nostra manualitat, que finalment seran 2, perquè la segona és un bonus track, és a dir, un afegit més. Per a què fem? El primer consisteix en una guirnalda amb motius de tardor. Què necessitarem? Bé, per una part, si voleu, podeu comprar cartolina de diferents colors relacionats amb la tardor, d'acord? Jo, per exemple, m'he preparat una cartolina verda, una groga, si pot ser més fosqueta millor, 2 de color marró, una més fosqueta, és que són molt grans, i una més clareta, per veure la diferència, i per últim una taronja, que si és més fosqueta també millor, que no sigui cridanera. Bé, amb això farem els motlles per a poder posar les diferents figures que veureu el dissabte al vídeo i fer la nostra guirnalda, d'acord? No tinc cartolines Cimer, no passa res, perquè podeu utilitzar material reciclat de caixes, de fulls que tinguéssiu per casa, que els podeu pintar, etc. Així que també podeu fer servir això. Jo aprofitaré el cartró per a fer el motle, per a poder fer les diferents formes, perquè en seran tantes que mare meua. Però com penjarem les formes? Doncs amb fil o amb cordell. Per exemple, jo com tinc 40.000 coses a casa, perquè sempre estic fent coses, ne tinc estos, ne tinc de color verd i ne tinc de color així cruet, Si veieu, este ja està mig gastat perquè l'he utilitzat per altres coses, i amb això farem un parell, una o un parell, amb el material que tinc, d'acord? També podeu utilitzar del que tenim a casa, si alguna vegada a l'escola ens han fet portar alguna cosa per a fer manualitats, vull dir, qualsevol cordell podem utilitzar-lo per enganxar les diferents formes de la guirnalda, Bé, això per una banda, i evidentment sense oblidar-me, Cimer, que ho has perdut, un rotulador de color negre per a poder dibuixar la forma, unes tisores i cola blanca o barra, si teniu a casa, una barra de pegament, Doncs això, una barra de cola, de qualsevol tipus i forma que tinguéssiu, perquè farem algunes formes fusionades amb altres colors, compostes. Si fem una castanya tindrà un marró fosc i un marró més claret, d'acord? Sobretot, no us oblideu de la cola perquè no està al vídeo, però queda clar, perquè si no, no ho podrem fer i després serà tot... on està? Recordeu que tot això, depenent de l'edat que tinguéssiu, ho haureu de fer acompanyats i acompanyades dels papis, mamis o d'un adulta, d'acord? Això importantíssim. Per què? Doncs perquè ara anem a veure la segona manualitat que farem, i esta és una mica més complexa i necessitarem d'ajuda. Bé, la segona començaré per la part més important, que és la part de dins, la base de la nostra manualitat. I aquesta està més encarada a la part de Halloween. La primera era la tardor i la castanyada, i aquesta serà relacionada amb Halloween, d'acord?
Heu de tindre en compte que jo he escollit unes mesures per a fer un fantasma. Per a fer un fantasma que sigui senzillet i no massa gran, però ara veureu que vaig a utilitzar i entendreu el per què especifico tant això. Pam! Això és una bola de poliestireno, que la veritat és que jo sempre he dit boleta de suro per fer manualitats, perquè jo tinc moltes coses, com vos he dit abans, perquè he treballat a escoles i he fet coses per xiquets i per joves i clar, me sobra de tot. La mesura que he escollit jo és de 90 mil·límetres, per tant, de diàmetre, perquè així és més fàcil de treballar i no és tan gegant i ho pots posar a qualsevol puesto de casa. Això per una banda, d'acord? Després, necessitarem una tela. Aquesta tela, jo agarro coses que tinc per casa i no les utilitzo i vosaltres podeu fer el mateix. El que passa és que jo vos recomano que sigui blanc. Per què? Perquè és molt més fàcil de dibuixar, de posar tots els colors que tu vulguis. Pots agarrar verd, pots agarrar roig, sí, però després hauràs de pensar quins colors treballaràs damunt de la tela. Vale? Què més? Anem a deixar-ho així en blanc i ja està? No! Vos recomano que agarréssiu botonets d'estos que n'hi ha sols per casa, que mos venen a les xaquetes, als jerseis, a les samarretes, el que sigui, d'estos que van soltets i que la mamà o el papà no els facin servir i després se tornen bojos buscant a veure on estan. Veieu el que vos dia del color? Podeu escollir els que vulguéssiu. Podem fer un més gran i l'altre que siguin dos, etc. Així que no passa res si ne posem tres. La qüestió és tindre en compte que els ullets o la forma de la cara la farem amb botonets d'estos que tenim per casa, d'acord? Ara venen els fils, és a dir, com anem a cosir els botonets. Jo tinc tres colors, el blanc, el negre i el roig, perquè estos són els que jo utilitzaré perquè són els que més m'agraden. I, a més, com vos he dit abans, perquè destaque molt més, no vaig a posar negre amb botó negre, doncs posaré millor un blanc o roig amb botó negre. I després alguna formeta que farem per la tela, rotllo parche i aquestes coses, ¿vale? Així que importantíssim. Això què vol dir? Que necessitarem una agulla, ¿vale? Necessitarem una agulla com esta. ¿Vale? Per això és importantíssim que, depèn de l'edat que tinguéssim, hi hagi algú que ens supervise la manualitat. I després he agarrat un permanent per a fer la boca o el foraet o el que ens avellisque dibuixar més a banda del que cosirem. ¿Vale? Podem utilitzar un permanent o podem utilitzar el rotulador, però jo vos recomano el permanent. Vale, després, com penjarem el fantasma? Pues jo he agarrat fil transparent o de pescar, que li diuen, vale? I tenim dues opcions. Una, el podem cosir. Dos, el podem agafar una agulleta de cap com este d'ací, vale? I el clavem. Sort que amb aquest suro se pot manipular perfectament, per tant no heu de tindre cap tipus de problema. I l'altra és que utilitzem la cola líquida o la cola blanca si al final hem escollit aquesta opció per fer les guirnaldes de tardor i pegar la punteta. Però bé, jo crec que si teniu preparat este material podem veure quin serà el més adient per a fer tot això. I bé, crec que no me deixo res. Si me deixo alguna cosa ho poseu pels comentaris, d'acord? Espero que preparéssiu tot el material perquè me faria moltíssima il·lusió que mentre esteu veient el vídeo ho féssiu. I, com sempre, mos heu de posar una foto del vostre resultat. Això importantíssim. I ara sí, preparats i preparades, i ens veiem el dissabte amb moltíssimes ganes. Sims, adeu!